L'evolució dels éssers humans. Fa aproximadament 6 milions d'anys, la Terra va sofrir un gran escalfament i els animals que en ella vivien van començar una lenta evolució per adaptar-se a aquestes noves condicions. En un moment determinat van aparèixer els primers homínids, els antecessors dels primers homes. Els científics anomenen hominització els canvis que van sofrir els primats fins a arribar a convertir-se en éssers humans. Aquesta lenta evolució va fer que aquests primats deixessin de ser quàdrupes per convertir-se en bípedes, és a dir, van passar de caminar a 4 potes a caminar sobre les 2 cames. Aquest canvi va fer que vegessin les coses millor, eren més alts que l'herba i podien veure des de més lluny. També se'ls va desenvolupar el cervell, cada vegada era més gran, pel que van començar a ser molt més intel·ligents. Amb el pas del temps va sorgir en ells la capacitat de comunicar-se, que va anar millorant fins a l'aparició del llenguatge, amb el que transmetien els seus coneixements de generació en generació. Van crear instruments i tècniques i van aconseguir, gràcies a ell, dominar el món. Els científics han fet moltes classificacions dels diferents homínids que han existit. Els principals són Australopithecus, Homo habilis, Homo erectus, Homo sapiens neanderthalensis, Homo sapiens sapiens. Els Australopithecus estan considerats com els primers homínids. Eren molt petitons, medien tan sols 1,10 m i pesaven 40 quilos. Utilitzaven com a eines pals i pedres i van viure a l'Àfrica fa 3,5 milions d'anys. L'Homo habilis està considerat com el primer ésser humà. Va fabricar instruments de manera conscient i parlaven entre ells, o es grunyien, no se sap ben bé. Feien 1,59 m d'estatura i pesaven 50 quilos. Varen viure a l'Àfrica. L'Homo erectus va dominar la tècnica de la talla de pedres i va fabricar armes per caçar. Va descobrir el foc i va colonitzar Europa i Àsia. Media 1,60 m i pesava 60 quilos. L'Homo sapiens neanderthalensis va aparèixer a Orient Mitjà, però també va arribar a Europa. Media 1,65 m i pesava 80 quilos. Va ser dels primers a enterrar els seus morts i fabricaven eines especialitzades com llances i destrals per caçar. L'Homo sapiens sapiens va viure fa 120.000 anys. Feia 1,70 m i pesava 70 quilos. Tenia un aspecte físic i un cervell igual al de l'ésser humà actual i va colonitzar Amèrica i Oceania. Va ser el primer homínid artista i es va deixar mostres del seu art pintant dins les coves. S'anomena art rupestre. Com podeu veure, els canvis des dels inicis fins als nostres dies